Una de les principals normes imposades per l'administració central espanyola durant els darrers anys per a lluitar contra el deute en les administracions ha sigut la restricció de la despesa a totes elles, començant pels ajuntaments. Tot i això, els responsables de les administracions locals reiteren que no són estos ens els que han dut les arques públiques fins al punt de no poder prestar serveis bàsics com deuria ser. Però fins i tot així, els ajuntaments s'han posat mans en la massa per a reduir el deute a nivells en els que puguen operar amb relativa tranquil·litat. En el cas de la ciutat d'Alcoi, des de fa ja un parell d'anys està entre les que menor nivell d'endeutament registra a tota Espanya. En concret, del passat 2015 ha tancat el seu pressupost amb un romanent positiu de tresoreria de 3,5 milions d'euros, xifres que, per llei, aniran destinades a reduir el deute de l'Ajuntament d'Alcoi amb els ens financers. El deute, en la majoria dels casos, prové de la mala gestió amb què han sigut governats la immensa majoria dels consistoris durant les darreres dècades. Un resultat satisfactori que eh, demostra com s'ha anat eh, millorant la situació de l'Ajuntament any rere any. El nivell d'endeutament de l'Estat Ajuntament s'ha reduït a nivells de fa dècades. De fet, eh, jo crec que així sí, podem veure, no sé si es veu, un pla sobre quina ha sigut la situació de la reducció del nivell d'endeutament. També estem parlant d'un de nivell d'endeutament per habitant que no es coneixia des de fa 20 anys. I com s'ha pogut aconseguir això? Pues de moment fent uns pressuposts reals i ajustats als ingressos que té aquest Ajuntament i, a més, eh, duent a terme unes execucions del pressupost que estem parlant que rondaven entre el 85-90% front a tres governs, eh, per exemple, del Partit Popular, on el nivell d'execució estàvem parlant d'un 70%. Ajuntaments com el nostre, que estem complint eh, totes les normes de l'estabilitat pressupostària, que hem passat eh, d'un 114% d'endeutament, que es van trobar quan vam arribar, a un 52% d'endeutament. Les principals operacions que poden dur endavant les administracions locals per a millorar cada localitat estan relacionades amb les inversions, però, a pesar de tindre un superàvit tan elevat, el COI no podrà utilitzar-lo per a dur a terme obres que milloren la ciutat. Per a que així siga, l'Ajuntament haurà de contractar nous préstecs a menys bancaris, que en este cas ascendiran a 1,3 milions d'euros. Amb ells, l'administració local alcoiana pretén dur endavant projectes com les rotondes d'Alcollao i Cotes Baixes, la ciutat esportiva de l'Alcoiano, posar en marxa l'administració electrònica o equipar Sant Antoni i la Font Roja. Alcoi no pot eh, invertir eixe remanent positiu eh, per una llei que es diu la llei de Rajoy. Què mos diu la llei de Rajoy? ens diu que en aquest superàvit que podem tindre, en vez de poder-lo destinar a fer inversions per a la nostra ciutat, que és el que hauríem de poder fer, donat que en l'època més difícil hem pogut obtindre un rendiment econòmic, doncs pues, per almenys poder a hores d'ara agarrar aquest fruit i poder invertir-lo en la nostra ciutat quan han fet un esforç. Per què no podem? perquè pues la llei de Rajoy el que fa és es que ens obliga a que aquest superàvit, aquest bon resultat econòmic, tinguem que gastar-lo en amortitzar deute, és a dir, en pagar als bancs, pagar préstecs i no podem eh, fer inversions. D'ahir que, que s'ha pensat eh, una nova solució, i que la veritat és que no té massa sentit, no? Que, que no pogués gastar i se si remanent per a fer inversions en la nostra ciutat, i això a què ens obliga? Ens obliga l'Ajuntament a fer un nou préstec per a poder fer inversions en la nostra ciutat. Amb les dades de superàvit, l'índex d'endeutament de la ciutat d'Alcoi es situa en el 42%, una xifra que no es registrava a la ciutat dels ponts des de fa dues dècades.